Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara i anem a començar ja amb l'espai de València Clara i Transparent amb les companyes d'ACICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Bon dia a totes i a tots. Així estem de nou, un nou dimecres i en sorpreses i temes interessants. Avui fem el programa Sara García Cabrera. Hola, Sara. Hola. Sergio Aires. Bon dia. Manolo Tocha i Joan Cessé al control. Muy buenas. I Francesc Fenollosa i Ten, que mos fa la píndola a distància, mos fa la píndola per el valencià, i jo mateix que coordine. Tenim un programa que gira envers a dos grans temes. El Dia Mundial de la Llibertat de Premsa, que es commemora avui, dia 3 de maig, con, bueno, ara vos direm el sumari, i el Dia Mundial del Riure, que se celebra el diumenge vinent, però tractar el tema tenim dos grans convidats. Sara, conta'm-vos, aquí, qui tenim així? Avui, per al xerrem, tenim a José Luis Obrador, que és vicepresident de la Unió de Periodistes, per a reivindicar el Dia Mundial de la Llibertat de Premsa, que, com hem dit, es celebra avui. Hola, José Luis. Hola, què tal? Bon dia. Encantat d'estar amb vosaltres. Per al següent xerrem, tenim a Sergio Claramunt, que és fundador de Pallas Hospital, i amb ell parlarem sobre aquesta importància del riure en el món dels xiquets i xiquetes que estan ingressats i ingressades als hospitals, i commemorarem el Dia Mundial del Riure. Per a seguir, tenim la píndola pel valencià d'ACICOM sobre la Junta Qualificadora de Coneixements del Valencià, i per a finalitzar, com sempre, l'agenda d'ACICOM. Així que anem al xerrem. Anem allà. València, clara i transparent. Bueno, primer que res, agrair a José Luis Obrador, ell és periodista, és vicepresident de la Unió de Periodistes, ja en dos legislatures o dos mandats, ja estava en el 2017, i l'hem convidat i ha fet un esforç en la seva agenda, tant del seu treball d'on se guanya la vida, que és en el diari 20 minuts, com que avui la junta directiva de la pròpia Unió presenta a les 11:30 lo que seria el Dia Mundial de Llibertat de Premsa, i en concret els ja tradicionals premis a la llibertat de premsa, que ara parlarem dels premis. José Luis, benvingut i moltes gràcies per fer aquest forat en agenda i bueno, estar així. Encantat d'estar amb vosaltres. Bueno, el tema de la llibertat de premsa, pots contar-nos ara, mos situes, en què és això del Dia Mundial? Clar, el 1993 l'Assemblea General de les Nacions Unides proclamà el 3 de maig com a Dia Mundial de la Llibertat de Premsa, amb la idea de fomentar la llibertat de premsa al món, en reconèixer que una premsa lliure, pluralista, independent, és un component essencial de tota societat democràtica. Aquesta data brinda l'oportunitat d'avaluar la llibertat de premsa a nivell mundial, de defensar els mitjans de comunicació dels atacs sobre la seva independència, així com de rebre homenatge als periodistes que han perdut les seues vides en l'acompliment de la seva professió. Què tenim que dir? Que no fer un programa de ràdio com el nostre, de València Clara i Transparent, en una ràdio comunitària com és Ràdio Clara, i per tant, totalment en defensa de la llibertat de premsa. I per tant, pues, volíem aprofitar aquesta situació per atendre a José Luis. José Luis, en quina situació tenim, o sea, la Unió de Periodistes, en un marc general, com veu la llibertat de premsa al nostre país i a nivell internacional? En quina situació penseu que esteu detectant? Nosaltres sempre, a banda de llibertat de premsa, parlem de llibertat d'expressió, perquè considerem que és la matèria primera a partir de la qual es pot desenvolupar la llibertat de premsa. La llibertat de premsa és una entelèquia, és una quimera, si no hi ha llibertat d'expressió i se garantix aquest dret a partir del qual se pot desenvolupar una premsa lliure. Nosaltres creiem que la llibertat de premsa sempre està en un moment delicat perquè patix tensions. Sempre se sol dir que el periodisme és allò que algú no vol que es publique i que s'ha de publicar. I per a que això es pugui publicar sempre hi ha pressions, no? Aleshores, jo crec que la llibertat de premsa, evidentment, a nivell internacional, jo, en la meva opinió, està molt pitjor que així en el nostre entorn més immediat,
però les pressions són de diferents tipus, no és el mateix, per exemple, ara parlarem dels premiats d'esta edició, dels Premis de Llibertat d'Expressió, les pressions que poden patir a països on directament no hi ha llibertat de premsa, on els periodistes s'han d'exiliar, on són assassinats, que en el nostre entorn, on a lo millor la llibertat de premsa té que, més que veure els seus condicionants amb pressions econòmiques, polítiques o fins i tot mediàtiques, no? dels propis sistemes dels mitjans de comunicació. Aleshores, jo crec que cal diferenciar, i per això també nosaltres fem sempre una crida d'atenció amb aquests premis per a conscienciar, no? de lo important que és la llibertat d'expressió i la seva derivada, que és la llibertat de premsa, per a comparar moltes voltes, no? i veure fins a quin punt en el nostre entorn tenim una problemàtica, però a nivell internacional és un altre nivell. Està clar, i a més sempre feu un esforç entre internacional i del nostre territori, no? Vull dir que la qual ara parlarem al final dels 42 Premis de Llibertat d'Expressió. Volíem preguntar-te d'un tema. Està clar que n'hi ha una concentració de les empreses de comunicació, que avui en dia la comunicació ja no només és la premsa, sinó que mitjans de comunicació audiovisual cada vegada són més importants. Crec que feu un treball molt interessant, inclús, bueno, ara ens contaràs algo de la Unió, les beques que feu, les investigacions, informes, en fi, bé, crec que és essencial el treball de la Unió, i a més la Unió té ja una llarga trajectòria en defensa de la llibertat d'expressió, no? Nosaltres treballem un tema, no sé si te pillem d'improvís, però també defensem, que és el dret constitucional d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació. Algo que en Espanya no s'està produint, forma part de la llibertat d'expressió, no només dels periodistes, sinó també de la societat organitzada i com se crea l'agenda mediàtica. No sé si en aquest sentit, perquè volem presentar-vos un projecte que hem estat treballant, en Apunt, treballem en Asicom, en este mateix programa hem creat una secció, el Qui és qui, per a donar veu als moviments socials. No sé si en aquest sentit com teniu, inclús si coneixes algun mitjà que estiga pensant oferir aquesta finestra, que la Constitució diu que són els mitjans públics, però clar, en aquell moment, com aquell que diu, no hi havia altres mitjans que els públics, no? No sé, què penses d'aquest dret d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació? Home, jo sí que crec que els mitjans públics estan precisament per això, no? Per a garantir drets. Evidentment, en el sector privat depèn prou de la iniciativa de cada empresa o de les finestres, diguem, que vulgui obrir, però jo crec que tot el que siga democratitzar i ser accés és positiu. Evidentment, el paper que puguen tindre els mitjans públics ja no és una qüestió de voluntarietat, és la seva obligació garantir aquest dret. Jo crec que qualsevol iniciativa en aquest sentit és digna de tindre en compte. La Unió com a organització, evidentment, és una organització professional. Clar. Que se centra en atendre als professionals, en diguem, afavorir un entorn dins de les nostres possibilitats el més favorable possible per a el desenvolupament de la professió, però evidentment tot el que siga canalitzar iniciatives cap a les empreses, en este cas, que són els mitjans de comunicació, perquè moltes voltes cal no oblidar això, clar, que els mitjans de comunicació no deixen de ser empreses i els periodistes som empleats o treballadors d'aquestes empreses. Entonces, clar, cal tindre també en compte l'ecosistema i desgraciadament fins a on pot arribar una organització professional, que pot arribar fins a on pot arribar. Sí, ahí lo que vos plantejaríem seria algo, o sea, heu fet alguna iniciativa, per exemple, l'agenda d'expertes és un tema que la pròpia Unió ha recolzat, i l'agenda d'expertes és una forma de facilitar informació que a vegades està baix del radar o que no està. Avui mateix parlàvem Radio Clara, que plantejava uns temes de que han sigut silenciats totalment, per exemple, en Apunt. Entonces, bueno, n'hi ha un dret a aquesta llibertat també d'expressió. Però bueno, i canviant de tema també un altre component. El sistema espanyol de comunicació, ara que donaves peu, perquè és públic i privat, però n'hi ha una tercera pota que en Espanya no s'ha desenvolupat. Estem en una mitjà comunitària, la primera ràdio lliure, però això no s'ha desenvolupat. La nova Llei General de Comunicació estableix que sí que s'ha de reconèixer. Ràdio Malva, per exemple, està intentant-lo, però és molt complicat el procés. Què penseu dels mitjans comunitaris? O sigui, la Unió de Periodistes ahir no hem vist un pronunciament, o almenys de... Clar, no està de moda, tampoc és un tema que està en l'agenda, però sí que pensem que la Unió podia fer un treball, encara que moltes vegades són professionals
voluntaris, perquè clar, no tenen mitjans, els mitjans comunitaris no poden fer publicitat, etc. Però què penses, o sea, no penses que pot enriquir molt aquesta altra pota que està per desenvolupar en Espanya? Jo crec que sí, i que tot el que siguen, des del meu punt de vista, parle personal, tot el que siguen oportunitats per als professionals de la comunicació i obrir finestres, ja no només evidentment de cara a la societat, sinó parlant des d'un punt de vista corporativista, em sembla molt bé. El que passa és que, com sempre, jo crec que és una qüestió també de recursos. I els recursos... N'hi ha exemples, salvant les distàncies, estic pensant ara, per exemple, en el desenvolupament de les emissores municipals, que fa uns anys pues, també eren prou... n'hi ha de tot, no? Però n'hi havia prou de voluntarisme, no estaven, diguem, no formaven part de l'ecosistema pur i dur de la comunicació, clar. I des d'uns anys a esta banda jo crec que sí que han evolucionat i tal volta podria ser un espill en el qual mirar-se. Sí, la xarxa d'emissores municipals realment des que la Federació Valenciana de Municipis i Provincials ho ha assumit com a un tema, és interessant, inclús fan algun programa en conveni con Apunt, per exemple el RAI de ràdio és un gran programa. És a dir, ahir vaig anar. Vaig anar ahir a aquest programa. Vaig estar en el RAI, molt bé. Pues, bueno, és un programa i a més té una audiència i una qualitat perquè se demostra que treballar mancomunadament i cooperativament és molt potent. Però clar, formaria part del sistema públic desconegut, perquè són xicotets emissores, però no és el sistema comunitari. El sistema comunitari, inclús en aquest limbo estarien les ràdios o mitjans de comunicació de les universitats, que també són públiques, però, clar, totes les poquetes que queden, no? Perquè Ràdio Clara és clarament, la ràdio televisió del poble pues és una altra que no està en procés de legalització, que no pot, Ràdio Malva porta, no sé si són més de 20 anys emetent i donant veu a molts col·lectius i fer un paper de servei públic, no? O sea que, bueno, contamos ara la Unió aprofita això per a fer propaganda. El minut de glòria, no? O sea, quines són les grans trets de lo que esteu treballant o els objectius que teniu en el pla i nou que heu fet de la nova directiva? Quines són les línies de treball de la Unió? A veure, nosaltres, com dia abans, fonamentalment som una organització professional i donem assessorament de tot tipus als nostres associats. Assessorament des del punt de vista legal, si tenen algun problema, exercint, algun problema que puguen tindre en l'empresa. Nosaltres no som un sindicat, però sí que tenim un servei d'assessorament legal a partir del qual donar orientacions als socis que puguen tindre qualsevol tipus de situació. Però nosaltres volem enfocar-nos també prou, i ja ho estàvem fent en els últims anys, però volem aprofundir ahir, que és en el tema de la formació. Evidentment, els canvis tecnològics que s'estan produint, no ja que s'han produït, sinó que s'estan produint i que estan per vindre en el món de la comunicació, requereixen una actualització permanent. I ahir jo crec que la Unió té un recorregut en quant a donar suport als socis, perquè en este món i en esta professió en concret, si te desconnectes, estàs fora, però perquè ja no saps per on te ve l'aire. O sigui, són tan intensos i tan ràpids i tan profuns els canvis que s'estan produint, que les ferramentes que utilitza cada dia un periodista ho estem veient així. Se pot una tertúlia de ràdio, se pot gravar, se pot emetre, se pot reproduir per xarxes socials, i és només un exemple molt senzill. A partir d'ahir n'hi ha molts més. Després, a banda de la formació, per a donar suport a l'exercici de la professió periodística, hem elaborat, com tu dies abans, una sèrie de manuals com l'agenda de mitjans, l'agenda d'expertes, que tracten de plenar un hueco que tal volta pot haver en l'exercici de la professió per a donar ferramentes, vull dir, pues des de trobar dones expertes en qualsevol mitjà, perquè és evident que n'hi ha una masculinització en quant a l'accés a les fonts, i tindre una base de dades com tenim en la nostra web, on qualsevol persona en un moment donat que estiga elaborant un reportatge, fent una informació, pugui accedir a una agenda en la qual hi ha expertes en tots aquests camps. Jo crec que és una ferramenta prou útil. I d'altra banda, el que comentava dels manuals, fem manuals temàtics, pues, per exemple, sobre el tractament del suïcidi, que també és un problema social
que té un component de responsabilitat per part dels professionals de la comunicació. I després, també relacionat amb la formació, fem beques. Beques relacionades amb aspectes sobre la pròpia comunicació, així al territori valencià, o sobre periodisme d'investigació, és a dir, àrees concretes sobre les quals se troba a faltar en els mitjans de comunicació més pròxims una investigació profunda sobre un tema, i la Unió dona uns diners a la persona becada per a que durant un temps sent tutoritzada i sent dirigida per a que no es perguen els objectius. De fet, Sergi Moyano, que és soci de Sicoma, ha guanyat l'últim que està treballant sobre un tema que vareu tant els segrets de Luis Suñer i més, no? Que és un tema interessant. Sí, ara acabem de presentar junt al Magnànim realitzat per Moisés Pérez sobre l'escola privada i concertada, que també és una investigació molt... diguem, molt acurada, molt extensa. El treball de Moisés i demés, sí. Que m'imagino que cita també al treball de Manolo Rodríguez i demés que van fer sobre mapa escolar i demés, no ho sé, no l'he llegit encara. Jo no l'he llegit encara tampoc, si t'he dit la veritat, perquè és un treball extens, però me consta que ha dut temps, o sigui, és el típic exemple, a lo millor, del que no es pot fer en els mitjans de comunicació per la immediatesa, per la falta de personal, pel ritme... Que no hi ha recursos molt bé per a la investigació. I... Sí, per la dinàmica, diguem, del periodisme del dia a dia. I això és una mirada més llarga i tal volta, pues, ja dic coses que a lo millor no poden fer o no fan els mitjans, està bé que es faça des d'altres àmbits. I una pregunta, en la web teniu algo del pacte digital per a la protecció de les persones. Què és això? Pues me pilles. Vale. Sincerament. Diu, entitat escrita al pacte digital per a la protecció de les persones. M'ha cridat l'atenció, però bueno, ja vos preguntaré a Jessica o lo que sigui que vos passi la informació. Correcte. Tenim alguna pregunta? Una pregunta que arriba per WhatsApp. Una pregunta. Es diu, la libertad de prensa, diu, no es patrimonio de los periodistas ni de los medios. Es un derecho ciudadano que muchas veces, diu, los periodistas y los medios censuran o ningunean. Es el que ens diuen per WhatsApp. A veure, jo crec que tota fixació d'una agenda, si se li vol dir censurar, pues se pot dir censurar, però al cap i a la fi, el que fan els mitjans de comunicació, que és seleccionar temes i jerarquitzar-los, evidentment després donar-los una orientació, que això depèn de cada mitjà. Vull dir, la llibertat d'expressió també és que un mitjà tinga una línia i un altre tinga una altra. Forma part de la llibertat d'expressió, però evidentment en la pròpia... concepció del periodisme està seleccionar uns temes front a uns altres, això és aixina. Sí, i a més moltes vegades, per exemple, nosaltres com hem presentat durant molts anys l'informe de l'Observatori de Crític de Mitjans, de Mediacat, del grup Barnils, que són els silencis mediàtics, els 12 grans silencis mediàtics que ha hagut en l'any, no? I són notícies que no han aparegut en els mitjans i en canvi al cap de 2, 3, 5 anys, bueno, algunes molt conegudes com les històries del rei, que estava, havia un pacte de silenci i estava trencat, o altres, pues, per exemple, pues, les agressions al col·lectiu LGTBI, o, en fi, vull dir, que està clar que n'hi ha una selecció i, per tant, l'agenda mediàtica és fonamental en això, jo crec que... Però jo crec que qui ha fet la pregunta sí que encerta en el sentit de que una cosa és la llibertat en les seues dos vessants, és a dir, la llibertat negativa o positiva. La llibertat negativa, que és que no està prohibit dir res, i la llibertat positiva és un exercici conscient de foment de la llibertat. Entonces, en aquest cas, jo crec que la llibertat d'expressió en aquest cas és, ja dic, el substrat necessari per a que a partir d'ahí es puguen fomentar altres tipus de temes. Per exemple, el cas que comentaves del rei, del silenci mediàtic que hi havia, no estava prohibit parlar del rei, però no es parlava com es parla ara. Però el fet de tindre aquesta llibertat d'expressió ha permès que, a lo millor, des d'altres àmbits s'anarà tirant d'un fil que finalment tot el món s'ha agarrat a d'ell, no? Efectivament, sí. Sí, bueno, i
creguem que n'hi ha que avançar molt en Espanya per tindre la monitorització, per exemple, del pluralisme dels mitjans. De fet, la pròpia Apunt des del 2020 no ha tornat a fer un estudi, en aquell moment va fer GFK, sobre el pluralisme i diversitat, no només política, que és la que me, sinó de qui apareix en els mitjans, i en un mitjà públic té que ser plural i divers, no? Però fa falta qui monitoritza. Ara, actualment, d'aquesta responsabilitat se l'ha passat al Consell Valencià de l'Audiovisual, veurem si ho fa, perquè això n'hi ha que pagar i garantir que sigui independent, clar. O sigui que, mos quedem sense temps, però hem de parlar del Bueno, jo primer volia ficar de manifest i la importància que té la Unió de Periodistes en quant a l'accés de les entitats comunitàries a fer aquests manuals temàtics, no? Que en molts temes, pues, per exemple, com has dit, lo del suïcidi, segur que ho heu fet en col·laboració amb entitats que treballen este tema, i en el cas de, bueno, com sabeu o no, treballa en Calcicova, i des d'ahir també hem fet un manual per al tractament informatiu del VIH, no? Són temes que a lo millor en premsa històricament no s'han tractat de la millor forma possible per la falta d'informació, no? Que hi havia sí. Una epidèmia, pues no n'hi ha tota la informació, i sí que les entitats comunitàries hem pogut treballar de la mà de la Unió de Periodistes per a tractar aquests temes, que sobretot quan arriba la seua efemèride o informacions esporàdiques, com per exemple, pues arriba la vacuna, com faig la informació si no estic suficientment informada sobre aquest tema, pues bueno, saber que en la web de la Unió de Periodistes hi ha manuals per informar-se d'una manera més fàcil i senzilla, que com sabem els periodistes el temps sempre és limitat, però hi ha recursos si sabem on estan. De fet, aprenem, els propis periodistes aprenem molt fent aquestes coses, perquè evidentment un periodista sap de tot i no sap de res, vull dir, i la idea un poc també amb aquests manuals és donar eines i donar claus als periodistes a l'hora d'elaborar les seues informacions, i això ja és un procés d'aprenentatge i una informació que, com dius, està allà a l'abast per a que qualsevol persona la pugui consultar. Com dia Sara, és important el que feu. De fet, la nostra vicepresidenta d'honor de ASICOM és Emília Bolinches, i va fer el primer manual que se va fer sobre com tractar la violència de gènere, que era una cosa que dius en aquell moment, però com estos que fan, no? I mira si ja ha tingut recorregut que el que s'ha avançat molt en ahir, i que ara falta, no? Però bueno, que això és jo crec, d'agrair un paper social que no només atany a la pròpia professió, sinó que té un servei públic de millora de la qualitat informativa. Nosaltres parlem de la millora de la dieta mediàtica, i tot vosaltres ajudeu molt a que els ciutadans tinguem una dieta mediàtica més sana, no tinga greix, que no tinga qüestions tòxiques i de més, o sigui que és molt, molt xulo. Tenim una pregunta? Més que preguntes són intervenció, però és curta. Diu, los medios están en muy pocas manos, diu, y los públicos son gubernamentales, és el que ens envia el oient per WhatsApp. També li volia aprofitar i que ens digueren des de la Unió de Periodistes com veuen esta no derogació de la llei Mordassa que tant afecta també als professionals de la informació, no? Pues és una de les nostres reivindicacions des del primer moment, perquè si parlem de llibertat d'expressió i que un professional de la informació en este cas, perquè jo ja dic, pot semblar corporativista, però evidentment la Unió el que pretén sobretot és l'exercici del dret del periodisme, i el fet de que un fotoperiodista o un periodista estiga cobrint una manifestació i puga ser denunciat per simplement fer fotos o per qüestionar a un agent de l'autoritat qualsevol cosa, vull dir, això és com estar emmanillat, perquè si no t'arriba la sanció, tu mateix t'autocensures per por a que te puguen detindre o sancionar, i hem tingut exemples fins i tot de detenció de fotoperiodistes en les manifestacions de Catalunya, vull dir, exemples molt... que poden retrotraure'ns a una altra època, i estan així, vull dir. Molt bé. Bueno, parlem dels premiats, perquè te'n vas corrents a la roda de premsa que feu en la nau, i tenim dos premiats, a Pablo González, empresonat a Polònia, i a Carlos F. Chamorro, que periodista investigador independent i nicaragüent. Contamos algo de per què i què és el que preteneu amb el premiant i destacant la figura d'aquests dos professionals. Pues en el cas de Pablo González, perquè està molt d'actualitat, és un reporter que treballava per a diversos mitjans de comunicació, i quan es trobava al començament de la guerra d'Ucraïna en la frontera amb Polònia, va ser detès per les autoritats poloneses, acusat d'espionatge per a Rússia. De fet, esta última setmana han eixit algunes informacions sobre suposats treballs que hauria
realitzat per al govern rus d'espionatge i tal. Curiosament, aquestes suposades proves ixen un any després de que hagi estat en presó preventiva i en aïllament, que només podia eixir una hora al dia del seu habitacle on està... Vull dir, i jo crec que més enllà de com se substancien aquestes proves, el que demanem des de la Unió és que una persona, un periodista en aquest cas, no pugui estar detès un any en presó preventiva, en aïllament, sense que es produïsca un juí. Nosaltres no entrem en el fons... I estem en Europa. Clar, suposadament. Nosaltres no entrem en el fons de les acusacions, vull dir, això s'ha de substanciar en un juí, però tota persona té dret a un juí just, amb les proves damunt la taula, amb transparència... I això és el que tractem de visualitzar amb el Premi Llibertat d'Expressió. Ja dic que no entra a valorar les acusacions, sí, però clar. El fet de que es puga tindre un procés transparent, just i legal, en este cas, per a qualsevol persona, però en este cas cap a un professional de la informació que en el seu moment estava treballant, estava exercint en un conflicte tan important com és la guerra d'Ucraïna. I sobre Carlos F. Chamorro? Pues... representa un poc el que comentava al principi de la meva intervenció, com hi ha periodistes encara que s'han d'exiliar del seu país per no poder exercir, per por a ser empresonats, assassinats o per unes pressions polítiques insuportables, que és el que en este cas a Carlos Chamorro li passa des de que Daniel Ortega va tornar al poder el 2007. I el que volem és això, visualitzar com hi ha periodistes encara, i no en pocs països, no són una excepció, sinó que tal volta són la majoria. El que passa és que nosaltres parlem des del nostre eurocentrisme, no? Que també, com comentaves ara, té les seues escletxes, però és cert que dins del context mundial no és... És més, pot ser més l'excepció el cas europeu que la norma, perquè tenim Àfrica, tenim Llatinoamèrica, tenim el cas de Rússia, vull dir, no és fàcil exercir de periodista si es vol fer un periodisme independent. I el que no sabem de Xina i companyia, correcte. Que ahir no sabem res, no? Correcte, això sí que és ja una opacitat total. Total. Pues molt bé, José Luis, no sé si volem afegir alguna qüestió, vos invitem a n'hi ha un acte esta vespre, no? A quina hora és l'acte? A les 7:30 en la nau de la Universitat de València, on farem l'entrega dels Premis Llibertat d'Expressió, dels dos que comentàvem, de Pablo González i de Carlos Chamorro. Molt bé, difondrem també el currículum i més en el programa quan l'editem i el posem en la web i bueno, moltes gràcies per vindre, sé que t'hem furtat temps per estar allí. No, encantat. I no sé si voleu afegir alguna cosa, alguna pregunta més a José Luis. Res, que moltes gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres, ha estat un verdader plaer. Molt bé, moltes gràcies. València clara i transparent. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia a totes i a tots. Avui vos parlem des d'un altre hotel, esta vegada des de l'Horta Sud, així al País Valencià, en un lloc indeterminat entre el qual estem donant, impartint tallers de doblatge per a adolescents de l'ESO, de l'educació secundària obligatòria d'ací del nostre país. En l'espai d'avui de Píndoles pel Valencià sí que serà un espai absolutament miscel·lani en el qual hi haurà molts assumptes a tractar i, per tant, entrem en ells directament. La primera qüestió que volem recordar-vos és que continua el 21è Festival Internacional de Curtmetratges de Radio City, així a la ciutat de València, i que avui justament el que tenim és la projecció d'un altre dels curtmetratges en valencià, en una sessió gratuïta als cinemes ABC. Es tracta del curtmetratge La Gàbia, de Dan Aliaga, un curtmetratge en valencià que podreu veure juntament amb altres curtmetratges també participants en aquest festival als cines ABC Park, al carrer de Roger de Llúria, de la ciutat de València, de forma gratuïta a partir de les 10:30. Per altra banda, informar-vos que s'ha ampliat el termini per a la presentació d'originals a concurs dins del Festival Tirant Avant Escolars 2023, que sabeu que té una secció Bon Dia, alumnat audiovisual de producció
traduccions en català de tots els països catalans i que amplia el seu termini fins al dia 14 de maig. Sabeu que podeu informar-vos a través del correu electrònic tirantavant@gmail.com o bé per WhatsApp al 608 58 21 37. Per cert, hi ha novetats també referides als premis en metàl·lic que hi haurà dins dels premis del públic del Festival Tirant Avant Escolars 2023. En l'apartat més estrictament lingüístic de l'espai d'avui, volem informar-vos que la Junta Qualificadora de Coneixements del Valencià ja ha fet públiques les dates dels exàmens corresponents a alguns llenguatges específics, com per exemple el llenguatge administratiu, o bé l'examen de correcció de textos o el llenguatge de mitjans de comunicació, que es realitzaran el dia 17 de juny d'enguany. Per altra banda, les persones interessades en els certificats dels nivells A2, B1, B2, C1 i C2 també teniu les dates de celebració dels exàmens, que seran el 14 d'octubre d'enguany, del 2023. Tota aquesta informació la teniu, ja ho sabeu, al web de la Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià, jqcb.gba.es. Finalment, volíem recordar-vos la frase que vos vàrem llegir en el programa passat de la paraula pertany al temps, el silenci pertany a l'eternitat. I volíem compartir amb vosaltres d'on hem extret esta frase. Hi ha un web que es diu justament Wikidites, on podeu trobar moltíssimes expressions, citacions, dites populars, paràmies de molts tipus sobre justament la temàtica que vulgueu. Per exemple, aquella que teníem la setmana passada, que era sobre el silenci, doncs així teníem una sèrie de frases, entre les quals la que us vàrem llegir, una frase de l'escocès Thomas Carlyle: la paraula pertany al temps, el silenci pertany a l'eternitat. Si volíem consultar frases que tinguin a veure amb el tema d'avui, amb un dels temes d'avui, que és el riure, Dia Mundial del Riure, el pròxim diumenge, doncs el que podeu trobar així justament és, senzillament, clicant d'ahir en la cerca la paraula corresponent, la paraula riure, podreu trobar moltíssimes frases, citacions diverses de molts autors sobre la paraula que us interessa. En aquest cas, la paraula riure. Per exemple, la dita popular: com més serem, més riurem. Tot i que sí, la frase correcta és: com més en serem, més riurem. Per què? Perquè fa referència a no a quina qualitat tindrem, què serem, sinó a que serem moltes persones que juntes farem que el riure que tinguem siga molt més contagiós i, per tant, ens ho passem millor. Per tant, com més en serem de persones, d'amics, amigues, etc, etc, més riurem. Són, en definitiva, els fonaments de la risoteràpia, que efectivament ja era practicada popularment des de fa molt de temps. Bé, i fins ací l'espai d'avui de Píndoles pel Valencià. Salut i bona setmana! Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Bé, continuem en el xerrem. Heu vist que hem innovat en el programa, és a dir, que posem la píndola pel valencià enmig i així ens permet un canvi dels personatges o les entitats que venen a xerrar avui. Avui, com es comentava Sara al principi, tenim així a Sergio Claramunt. Hola, Sergio, benvingut. Hola, bona nit. Buenas tardes, buenos días. Quan es qüestiona veig en cadascú. Bueno, vegeu que el pallasso lo que fan és resituar-vos, no? Tenim així a Sergio Claramunt, que és fundador de Pallassos Hospital. Volem commemorar el Dia Mundial del Riure, que és el diumenge que ve, i, però sobretot, veure que, bueno, Sergio Claramunt, a banda de fundador, és llicenciat en estudis teatrals per la Sorbona, té una gran formació com a pallasso, que no és fàcil, i en el 97 va fundar Pallassos Hospital, acompanyat per un equip multidisciplinar de metges, psicòlegs i artistes. I després ha començat a obtindre recursos per anar a un mogolló d'hospitals. N'hi ha que dir que en aquests moments visiten
Més de 10 hospitals públics en Alacant, Alcoi, Castelló, El, Sant Joan, Sagunt, València i Vila-real. Pallassos Hospital visita com a pallassos professionals a xiquets i xiquetes i adolescents que estan hospitalitzats i les acompanyen per a fer riure, per a rebaixar la tensió, però inclús l'acompanyen a les intervencions quirúrgiques i també inclús en casa quan hi ha hospitalització domiciliària. Avui en dia tenen un equip artístic estable, que no són voluntaris soles, són professionals. Jo tenia apuntat 24, però me dia Sergio ja 27. Bueno, pues anem directament en Sergio, que inclús, com vegeu, jo mateix mos hem disfressat una miqueta con este posar-se el nas. Hola. I ell és doctor en Mas Recetes. Ara mos dirà el lema que utilitzen per a quan se'n transformen. Hola, buenas noches. Doctor Mas Recetas, soy yo, doctor Mas Recetas, especialista en colchones y colchonetas. Conmigo te subirán las plaquetas. Molt bé, bueno, a ver, tengo que corregirte. Es Pallas Hospital. Pallas. No Pallasos Hospital. Pallas Hospital. Ahí, molt bé, molt bé. Pallas Hospital, molt bé. Sí, de fet, teníem un lío perquè no sé, Pallassos Sense Fronteres, que són una altra gent. Nosotros tenemos fronteras, nos salimos de los hospitales. Molt bé, molt bé, pues, molt interessant. Bueno, Sergio, contamos esa idea, com va sorgir, com un professional del món del teatre, que a més reconegut ara per a Betid, el Premi Max d'enguany, bueno, una passada de reconeixer, com ese periplo del món professional del teatre al món de la risa i atendre com una ONG solidària. Pues nada, me formé como actor aquí en Valencia, porque soy valenciano, y yo quería aprender más, ya trabajaba de forma profesional, y entonces me fui a ampliar los estudios de teatro a París. Entonces allí hice la escuela de Lecoq, después hice la licenciatura en la Sorbonne de estudios teatrales antes de acabar la escuela de Lecoq, es una escuela internacional de teatro muy, muy potente, pues hice un casting, me cogieron en una compañía y me quedé a vivir en París. Allí, unos años más tarde, había compañeros que habían comenzado a trabajar en una asociación de payasos de hospital en los hospitales parisinos, me empezó a interesar, fui a verlos trabajar y ahí es donde me enamoré completamente y dije, wow, qué trabajo más chulo. Y además yo sabía que después de ver el trabajo me preguntaron si que me dieron una jornada de reflexión para que yo me pensara si quería trabajar o no en un medio hospitalario, que es duro. Es muy duro y especial, ¿no? Y nada, yo pues en esa jornada pensé que bueno, todo lo que había ido aprendiendo en mi vida era para hacer reír a los demás y que estas personas que estaban mayores y menores en un hospital, que es cuando más lo precisan, en el momento que más lo necesitan. Y entonces dije que sí, yo estaba convencido de que me iban a coger porque, bueno, tenía formación suficiente, sabía tocar un instrumento, sabía cantar, ta, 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 muchas cosas que se requieren. Hice un casting, me cogieron, me formé como payaso de hospital en París, en la asociación Le Rire Médecin y La Risa Médica para los castenayos. Y nada, y me formé, estuve trabajando 4 años con ellos y cuando yo me quería volver a mi pueblo porque allí hablan muy raro y hace mucho frío, llueve todos los días. Es que en cualquier desplazamiento es 1 hora de metro, es un rollo. Y yo quería mi pueblo, yo quería Valencia, el sol, las naranjas y el mar. Y aquí no había y me encantaba este trabajo y dije, pues bueno, pues voy a fundarlo, ¿no? Y contacté con diferentes personas. Tuve la suerte de conocer a un doctor de verdad, no como yo, un doctor oncólogo pediátrico del clínico que estaba trabajando en uno de los hospitales parisinos en los que yo trabajaba y a partir de ahí hice el contacto. Este doctor trabajaba en el hospital clínico y bueno, ahí empezó todo. Empezamos a buscar fondos porque yo lo quería hacer de una forma profesional. Empecé a buscar fondos, constituimos Payas Hospital, lo presentamos a los hospitales, conseguimos el apoyo, digamos el ok de los hospitales, luego la financiación suficiente. Yo daba clases de teatro, clases de clown, elegí a los que mejor pensaba yo que podían
formar parte de este trabajo, y así empezamos un Payaso Hospital hace 27 años, creo que sí, en abril hemos hecho 26 años. Madre ya. Mía. Y así empezó, como que no quiere la cosa. Quina impressió vos dona? Perquè, clar, ese tema de aplegar, i ara ja, del millor, ja esteu preparats psicològicament, però, clar, primer entrar en un hospital, que és un lloc normalment de tristor, de dolor, de patiment, i damunt dels nanos, no? I esa incertesa, la família, perquè m'imagino que treuen els nanos, però la família també serà important, no? Sí, de vegades estan més afectats el mateix família que els xiquets, no? Que són una miqueta menys inconscients segons l'edat, no? Pues lo único es que, claro, nosotros les damos una formación específica cuando hay, por ejemplo, ahora hay 4 nuevos payasos que van a incorporarse al equipo después de un casting, etcétera. Pues nosotros les damos una formación específica para poder trabajar en el hospital. Entonces, esa formación consiste, hay una parte artística para adaptar los recursos artísticos a los diferentes servicios donde intervenimos, unidades pediátricas en este caso, y luego les damos una formación médica y una formación psicológica para prepararlos para enfrentarse a situaciones de sufrimiento, dolor y muerte, porque el hospital es una realidad, ¿no? Aunque queramos ignorarla y la muerte sea un tabú, etcétera, pues hay niños que se mueren, y hay que estar preparados. Es lo peor que le puede pasar a un ser humano, que se le muera a su hijo, eso está claro, pero pasa, ¿no? Y entonces se le da una formación médica, porque nosotros, antes de entrar en las habitaciones, nosotros no movemos a los niños de donde están ingresados, sino que vamos a verlos donde se encuentran, en servicios aislados, en oncología, en trasplantes, en hemodiálisis, en el quirófano, como has dicho antes. Entonces, tenemos una pequeña reunión que llamamos transmisión, donde el personal sanitario nos comunica cómo el estado de cada uno de las familias, de los niños o las niñas o adolescentes que se encuentran ingresados en ese momento. Algunos ya los conocemos porque vamos de 1 a 4 veces por semana durante todo el año, con lo cual los conocemos, nos conocen, nos esperan, nos reclaman, hay una colaboración con el equipo sanitario espectacular. Cuando tienen una punción o un acto doloroso o invasivo hacia el menor, pues nos llaman para estar presentes en muchas ocasiones, etcétera. Entonces, ellos podernos familiarizar con la jerga médica, con las enfermedades, con los tratamientos, tenemos una parte médica y hospitalaria que forma parte de la formación, y luego una formación psicológica, ¿no? No solamente de las posibilidades que tiene cada niño según la edad, porque vemos desde prematuros hasta adolescentes, y cada uno tiene unas necesidades, unas capacidades diferentes, y la risa es diferente. ¿Es más complicado los adolescentes que es infantil? Claro, bueno, es decir, cada uno tiene sus peculiaridades. Todo es apasionante. Nosotros difícil no existe, la palabra difícil no existe. Es apasionante hacerlos reír cuando están de mal humor. Pero no solamente trabajamos para conseguir que se rían, sino que intentar que expresen las emociones que sienten en ese momento. A veces puede ser rabia, puede ser enfado, puede ser excitación, puede ser. Entonces intentamos, si están excitados, pues calmarlos; si están calmados y nos han dicho que tenemos que animarlos, pues intentamos que se activen. Si están nerviosos, pues buscar algo para tranquilizarlos. Si están enfadados, darles la posibilidad de que nos echen, porque no pueden echar al personal sanitario, que él tiene que hacer su trabajo, ¿no? Y a nosotros sí que nos pueden echar. O a veces hay niños que quieren intervenir en la propuesta actoral que estamos haciendo en ese momento. Niños más tímidos que no quieren intervenir, incluso no les puedes casi ni mirar, y ellos simplemente se quedan como meros espectadores. Entonces es un trabajo de escucha muy potente, donde intentamos que el niño o la niña recupere el poder, digamos, porque allí se lo han, digamos, quitado, y nos centramos en la parte sana. Contribuimos a la misión que tiene el hospital, que es cuidar al paciente. Entonces, nosotros cuidamos la parte emocional, la parte psicológica.
nos centramos en lo humano, en lo vivo, en lo sano, ¿no? Porque todo el mundo entra en la habitación hacia la enfermedad y cómo evoluciona, los síntomas, todo el mundo se centra en eso, que es normal. Pero hay otra parte muy importante que va a ayudar a que se recupere fisiológicamente o físicamente esa parte enferma, si potenciamos la parte sana, ¿no? Y les miramos a los ojos, ya puede tener un tumor o puede estar quemado, tener un síndrome de piel de mariposa o un síndrome, un retraso incluso, ¿no? Por eso es tan importante la música, ¿no? Nosotros centramos en eso e intentamos ver qué es lo que más va a posibilitar recuperar ese poder y expresar todas las emociones que quiere expresar en ese momento, ¿no? Comentabas al principio que no eres doctor, ¿no? Que eres doctor. Pero realmente está doctoreando todo. Pero realmente sí que a qué estrebáis me pareís molt de doctor del ánima, ¿no? Del bienestar, aparte de estar en el contexto hospitalari, pues oferir més qualitat de vida durant l'estància, ja siga més curta, més llarga, de cada xiquet o adolescent, que ho passe de la millor manera possible durant el temps que esteu allí. Exactamente, es intentar desdramatizar el entorno hospitalario y aumentar la calidad de vida de la estancia en el hospital o en esta vida. Porque hay niños en fin de vida también, ¿no? Entonces es una gran lección cuando llegamos y son ellos los que se ríen, ¿no? Y dices, ostras, y está en fin de vida y se está riendo. Y yo igual me preocupo de los problemas que tengo en esta vida y estoy más o menos sano y no estoy hospitalizado, no padezco ninguna enfermedad. Y este niño o niña que está en fin de vida y su familia quiere que entremos porque nos conoce, hay muchos casos, ¿no?, en lo que sucede y te dan una gran lección, no solamente el niño, también la familia, que dice, bueno, mientras hay vida, al final de la vida hay vida también, y esa vida hay que intentar que hacerla la más feliz posible, y entonces ahí estamos nosotros y se arman unas fiestas en torno a veces, ¿no?, en torno a estos casos que dices, wow, claro, vamos a ofrecerle la estancia en el hospital o en este mundo, pues lo más feliz posible, y ahí estamos. Tota una lliçó de vida, ¿no? Sí, curta, ¿no? Sí. A nosotros nos cambia en el sentido de que dices, ostras, qué suerte tengo de estar vivo y de haber llegado casi a los 60 años que casi tengo, ¿no? Y dices, me podía haber muerto 40.000 veces y sigo vivo, entonces, ¿qué hago con esta vida? Pues voy a hacer lo que mejor sé, que es hacer reír a los demás, ¿no? A mí me impresiona, porque lo que comentes, notes esa interacció personalitzada en cada xiquet o cada xiqueta, però clar, heu atès a més de 320.000 menors en des que porteu, ¿no? Hem estat estudiant les xifres que ateneu. Clarament hi ha una davallada que no sé si com heu viscut tot el tema de la pandèmia, perquè clar, n'hi hauria un problema d'aïllament i m'imagino que vos afectaria també, però bueno, el 2022 ja estava de nou en 16.500 persones ateses, és a dir, i a més en aquesta qualitat i personalitat, que no és quantitat, és qualitat, no? Sí, clar, que no llenamos estadios ni teatros, no? Però és una realitat en la que normalment no, o sea, no som conscients del que estàs dient, no? De que n'hi ha una realitat en els hospitals, que a mi m'ha passat a vegades que ho comentem, quan vas a l'hospital, hosti, quanta gent n'hi ha ingressada? Perquè clar, 16.000 menors atesos durant el 2022 és una xifra que posas pels de punta, ¿no? Pues sí, es increíble, ¿no? Y cuando dice los 320.000, madre mía. Sí, claro, llevamos muchos años y claro, muchas nos encontramos mamás con sus niños, que las mamás han sido ingresadas y nos conocen, ¿no? Y dices, Dios mío, qué viejos somos. Incluso tenemos en el equipo un payaso que ha sido niño hospitalizado y visitado por Payaso Hospital en la antigua FE, sí, Adrián Calero, el doctor Tardío,
tardío. És, pues, que, sí, és sí. Que mos comentava fora de micro que tots tenen el seu avatar, per sí, dir-ho d'alguna sí, manera, no? Sí, sí, sí. Dis-nos alguns d'avatars. Sí, pues mira, tenemos a la enfermera Mina Mercromina, la doctora Cirujuana, el enfermero Baldomero, que es el único enfermero con sombrero. Tenemos a la doctora, doctora Urgencia, a la supervisora Remedios, a la doctora Esparadrapa. ¿Quién más? Tenemos a la auxiliar analista, que es la jefa de la pista, una gran artista. Tenemos a Cápsulo, Prenten 2, Dolchata, Fartons 2. Claro, això me imagino que és un recurs molt interessant per als xavals i xavales, però també per a canviar el chip, claro, de persona, ¿no? Y ahora son que este personaje, ¿no? Claro, esto nos ayuda mucho el NAS. Cuando fican el NAS. Hola, buenas noches. Yo soy el doctor más receta. Conmigo, no te metas. Pues sí, es la máscara más pequeña del mundo, ¿no? La nariz. Vosotros dices, vamos a disfrazarnos, nosotros nos vestimos porque somos payasos, no nos disfrazamos, nos vestimos, ¿no? Entonces nos vestimos del personaje y es una forma de distanciarnos de la persona, ¿no? Porque no estamos allí para tener pena o acompañar en el sufrimiento tal, sino tienes una misión muy importante, que es intentar desdramatizar, cuidar esa parte, ver qué necesita. Y hay momentos serios, que es el momento de la transmisión, donde nos quitamos la nariz y aparece Sergio, o aparece Asun, o aparece Mariló, y tomamos nota, bien nota, de todo lo que nos cuenta de cada uno de los casos, y luego nos volvemos a poner la nariz y ya somos el personaje, ¿no? Y esta es una distancia también psicológica, ¿no? También tenemos formaciones periódicas, todos los meses nos juntamos todo el equipo de las tres provincias aquí en Valencia, tenemos reuniones y con formación continua, donde hablamos de los casos que hemos visto durante ese mes, los buenos y los malos, y una formación continua, ya sea artística, médica o psicológica. ¿Y necesiteu, ¿no?, alguna vega soporte psicológico? Sí, claro, también, claro, claro, por supuesto. También, claro. Claro, claro, viene de vez en cuando viene un psicólogo y tenemos sesiones para un poco airear y descargar, ¿no? Y entonces pues descargamos y lloramos y claro, es normal, ¿no? Hay un sentimiento, un duelo cuando se muere un niño, una niña que tú lo has visto regularmente, ¿no? Y tienes derecho a sentir pena y dolor y llorar si lo necesitas, ¿no? Lo importante es expresar emociones y a veces tocamos una canción dulce, suave, melódica, y la mamá que tiene a su bebé en brazos en urgencias, que no sabe qué le pasa, se pone a llorar. Claro. Y decimos, qué bien, ¿no?, que esa tensión de alguna forma hace que se relaje, y luego decimos, qué mal has tocado, mira, has visto, se ha puesto a llorar. Y entonces hace una sonrisa, ¿no?, por el chiste. Y entonces, como ha pasado de la tensión al llanto, del llanto a la relajación y la relajación a la sonrisa, ¿no? Y esa transformación, ese pasaje, ¿no?, esa navegación por todas las emociones es terapéutica, ¿no? Porque de alguna forma hace que la emoción se exprese, salga y te ayude a seguir viviendo, ¿no? Sergio, ¿tenim alguna pregunta, intervención de oyentes? Sí, por WhatsApp nos dicen con los mayores podéis hacer risoterapia. Dice, los mayores también necesitan reírse, ¿no? Dice, ¿es posible acompañar a adultos con humor y risas o somos inaccesibles al humor frente a la enfermedad y la muerte? Pues no somos inaccesibles al humor. De hecho, nosotros estamos en 10 hospitales, como decías, en uno de ellos, es el Hospital de Sagunto, vamos a ver, es un hospital que tiene una pediatría más reducida, y allí vemos adultos oncológicos. Y bueno, siempre, nunca trabajamos por imposición, siempre preguntamos si podemos pasar o no, y a los que nos dejan pasar, porque sienten que quieren la visita de los doctores payasos, pues pasamos y la gente se ríe, y es lo mismo, todos tenemos, la risa es la distancia más corta, ¿no?, entre dos personas, digamos, ¿no? Es la frase esa que tan bonita. Entonces,
yo creo que nos podemos reír. Yo creo que la risa es justamente es una característica humana, completamente humana, y que nos sirve para tomar distancia, ¿no? Si no tienes distancia, no te puedes reír. No hay humor. Estás demasiado pegado al problema o a la circunstancia. Cuando te elevas, cuando subes, cuando te distancias, ahí dices, ah, vale, pues siempre puedes sacar un lado cómico. Es la inteligencia emocional, ¿no? Poder expresar y saber que, bueno, hay problemas, circunstancias, retos en la vida y que nos podemos reír, a veces no en todo momento ni siempre, pero esto nos va a ayudar a superar el problema. Muy seguro bien. Bueno, Sergio, una muy interesante pregunta. Muy nosotros no vamos a adultos porque no tenemos tiempo, esto no se ve en la radio. Tiempo, claro. Es capacidad económica. Nosotros, claro, somos una ONG. Cuanto más fondos podemos captar, más servicio podemos dar. No es que cobremos más ni seamos más ricos, sino que más servicios, más hospitales, más payasos podemos contratar, etcétera, etcétera. Los adultos, bueno, pues ahí están. Estamos especializados más en la parte de pediátrica, pero bueno, es un proyecto muy interesante. También las residencias de ancianos, los enfermos mentales, por ejemplo. Hay otras ONGs que hacen este tipo de trabajo y que a nosotros en un momento dado también nos interesaría hacerlo, ¿no? Porque sabemos que funcionaría seguro. Como a problema final del programa, ¿cómo se puede contactar en vosaltres? Admeteu ayudes también por lo que estás diciendo. Contamos algo de cómo localizar la web, contacte de telefónico, como siga teniendo. Sí, tenemos una web estupenda que es Payas Hospital, todo junto sin H, payashospital.org. Hay una pestaña que dice cómo colaborar y te cuentas, puedes hacerte socio, dar una donación, implicar a tu empresa o hacer una captación de fondos para Payas Hospital. En fin, puedes comprar merchandising, narices, puedes regalar narices en tu boda o en tu comunión, ¿no? Ahora estamos en la campaña esa. Como heu vist, Sergio y yo estamos aquí vestits de payasos, y también Sergio también. Hola, buenas noches. No tomo más recetas. Volve. Bueno, pues no soy de otro planeta, soy de este planeta. Pues, doctor, vos has recomendado moltes cosas, molt interesante. Muchas gracias. Pues gracias por vindre y seguiremos en contacto. Y no sé, moltes gracias pel treball que fas y el seguim de propet. Volve. Moltes gracias a vosaltres per invitar-me. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Les organitzacions socials valencianes ens presenten... L'agenda d'Acicom. Anem ara, com de costum, amb l'agenda d'Acicom d'aquesta setmana. Per a començar, avui mateix, ja ho estàvem parlant en l'anterior xerrem, s'entreguen els Premis Llibertat d'Expressió de la Unió de Periodistes. Els premiats d'aquest any són el periodista Pablo González, empresonat a Polònia, i Carlos F. Chamorro, periodista nicaragüent exiliat. Aquesta vesprada a l'Aula Magna de la Nau a les 7:30. Avui també, pel Dia Mundial de la Llibertat de Premsa, es celebra una xerrada col·loqui amb el periodista Ignacio Cambrero, a les 6 de la vesprada en la Fira del Llibre de València, espai Caixa Popular, organitzat per Amnistia Internacional, la Fundació Fira del Llibre de València i el Gremi de Llibrers de València. Per acabar amb la jornada d'avui, a les 6:30 de la vesprada, a la sala Ventura Alabau d'Alfafar, tindrà lloc la ponència Creixement de l'autoritarisme en la comarca de l'Horta Sud, a càrrec d'Antonio Valero, educador i especialista en marginació social. Organitza Compromís Alfafar. Demà, dijous 4 de maig, la PA València organitza una concentració a les 10:30 del matí en l'avinguda Cardenal Benlloc 67 per a demanar a la immobiliària Promotoria Coliseum que signi els lloguers ja. També demà tenim la xerrada El benestar laboral, de què depèn i com podem millorar-lo, amb el catedràtic del Departament de Psicologia Social de la Universitat de València, Vicent González Romà. Serà a les 12:30 del migdia en el Saló de Graus de la Facultat de Psicologia, organitzat per la Societat Valenciana de Psicologia.
Per acabar amb el dia 4, es celebra la taula rodona El Valencià és important, a les 7 de la vesprada, a l'octubre, CCC. Eleccions i política i lingüística, balanç i propostes. Participen Pedro Ruiz, diputat del grup PSPV-PSOE a les Corts, Natali Torres, diputada del grup Compromís a les Corts, Miquel Forcada, vicesecretari de formació d'RPV, Víctor Manzanet, alcalde de Simat, per Unides Podem, Esquerra Unida, i modera Violeta Tena, periodista. Organitzen Acció Cultural del País Valencià, així com Tirant lo Blanc, Plataforma per la Llengua, Escola Valenciana, Car Revolta, Societat Coral El Micalet, Intersindical, Acció Cultural i, bueno, com hem dit, així com, no sé, José Ignacio, si vols comentar alguna cosa d'aquesta activitat. Bueno, és un repte important d'escoltar i posar en l'agenda política el foment del valencià, que d'alguna manera pues, alguns dels representants dels partits comenten què pensen fer en els seus programes electorals. I a més, com vegeu, pues, molta de la gent que venim treballant dia a dia, ocupant-nos i preocupant-nos per la llengua, pues, estarem ahí. Ja el divendres es presenta a les 7:30 de la vesprada a la Biblioteca Municipal de Xàtiva el llibre Ferides Eternes, amb l'autor Nando Pilgrim i amb la participació de Vicent Gimeno, president de l'Associació de Republicans de Xàtiva. Aquest dissabte 6 de maig es celebra la presentació de Veo mi Mundo, un projecte per a conèixer València mitjançant la gamificació, a les 6 de la vesprada en el Centre Cultural d'Octubre, i compta amb la col·laboració d'Així.com. Sí, vol dir que així, sobretot, és una sinergia que estem creant amb l'associació Bilinedu. Són gent que treballa per accedir les noves tecnologies a tota la gent, inclús lluitar contra l'escletxa digital, i és un projecte apassionant perquè és com la gamificació, la ludificació, és a dir, xuant, plantejar-se el coneixement de la nostra ciutat. Per tant, vos esperem, reserveu, entreu a la pàgina de Així.com o de Bilinedu. En aquests moments ja tenia 40 persones inscrites i, bueno, pues, tenim fins a 110, que és el màxim d'aforament, que i hem començat fa poc la difusió. A tope. I ja per acabar, el diumenge 7 serà el concert commemoratiu del Dia d'Europa, dirigit per Ignacio García Vidal, a les 12 del migdia a l'Espai d'Arts Vives de la Mutant. Pues fins així, un programa avui carregat de coses interessants. Moltes gràcies, Sergio, que estàs amb vosaltres i a més vos has fet reflexionar molt, no només de la teua entitat, sinó de com encarar la vida, no? Molt bé. Moltes gràcies a vosaltres per la vostra invitació. Molt bé. Vinga, fins el dimecres vinent, que tinc que dir que tenim una sèrie, que no sé si la farem, però hem convidat a Pilar Lima per al proper dia, a Sandra Gómez per al dia següent i a Joan Ribó per a l'altre dia. Esperem que vinguin a contar-nos què volen fer en la nostra ciutat. Veurem. Salut. Salut. Lliure Directe Ràdio Clara, fins ací l'espai de València Clara i Transparent que cada setmana ens ofereixen les companyes d'Acicom, Associació Ciutadania i Comunicació. Música.